Comprar productes de proximitat s'ha popularitzat en els últims anys per ajudar i potenciar els petits productors i pagesos de la zona com a resposta a la globalització. Últimament, però, a més de significar un consum responsable, s'ha constatat també que és rendible i que grans empreses s'hi estan apuntant. Els últims anys, comprar productes de proximitat no només s'ha estès entre molts consumidors, sinó que a més s'ha convertit en un bon negoci. Vam apostar a totes per una idea, perquè pensàvem, no pot ser que la gent no vulgui això. Un dels últims exponents d'aquest creixement és l'empresa de fruites i verdures Casa Ametller. Des de l'inici de la crisi han passat de 200 a 1.200 treballadors, de facturar 15 milions d'euros a més de 100 milions el 2013. Ara tenen 73 botigues a tot Catalunya. La seva identitat és la proximitat, vendre sense intermediaris amb un producte al màxim de fresc. El que pretenem és continuar amb els valors que ens van ensenyar i vam aprendre de petits, amb els mitjans de treball que hi ha a l'actualitat. Jordi Ametller va crear l'empresa el 2001 amb el seu germà. No tenien pressa. Són d'una família de pagesos del Penedès i una part de la producció encara la cultiven a les terres on van néixer, a Sant Martí Sarroca. El discurs de la proximitat ha estat adoptat també per grans empreses, però especialistes en consum alerten que a vegades respon també a una estratègia de màrqueting, més que no pas a un compromís amb els productors de la zona. A nosaltres ens sembla molt bé, ens sembla fantàstic. O sigui, que vagi tot a favor cap a aquesta direcció, l'únic que fa és certificar que teníem raó. Els supermercats Bon Preu i Esclat, els productes de la zona, estan assenyalats amb una etiqueta de quilòmetre zero. Per ells no és una novetat, sempre ha estat així. La cadena de supermercats nascuda a Torelló té més de 4.000 treballadors i preveu incrementar la facturació el 2013 en uns 50 milions d'euros. Per tant, nosaltres fem lo de sempre, són d'altres que si volen ser competitius han de tenir aquest producte que sigui del voltant, de la zona i de la terra. Hem obert un restaurant a Barcelona, al Bor, a uns dels barris més moderns, més cosmopolites, portant producte de la terra. El barri del Born de Barcelona és un altre exponent d'aquest canvi. En locals on abans hi havia restaurants de cuina internacional, ara hi apareixen propostes gastronòmiques com el restaurant Sagàs, sota el segell de la proximitat. Genís Corman, TV3, Barcelona. Noves mobilitzacions dels treballadors